Fuck this shit, man. Mucho, tío. Mega trabate. No me recordaba de la llosa. ¡Oh! ¡Qué susto! ¡Qué susto! No, en serio, fue todo un buen susto, Elia. Ni tan mal. La chupiguay de Chipi Willy. Guau, me ha venido un déjà vu de pure reading, tío. Ah, ho arribo a saber i li tiro. Joder. Joder. Ho arribo a saber i li tiro, tio. Sí. Que aquesta poeta final. Aquest plim. Que arribes i dius, oh! I em passa que la meva fa plim. No, també. Dóna una mica de mal rotllo el segon perquè vas. Salta i dius a l'aire, dius. Què és això? I a la llosa m'he cagat, hosti, susto. No, val, no? No me'n recordava de la llosa i clar, jo dic... Has vist el frenar, eh? Jo he dit, uah! I tal com la roda ha tocat, freno fort, saps allò? Sí, bueno, pots frenar tranquil·lament, eh? Allò és perquè està molt mullat. Ah. Saps? Però quan l'he vist, llosa, dic, uah, la llosa, tio, uah, un susto m'ha fotut. I he deixat el freno i he deixat el freno i he fet, fuah! Però d'allà... He fet una big compressor, com a la fuel, però mira, de putis. Jo n'he fet tope ha sigut darrere. Acabem el sendeiro. Sendeiro marronero! Ah! Esberinses! No toca. No toca, però perquè tens que aixecar el cul.